Bon dia i feliç any 2022. Coran està de ressaca, com podeu veure. Esta sí que va fer ioga, veurem si puja a la cama així, se li fica en l'ull o què fa. Benvingudes, benvinguts a una nova classe de ioga en Caterina. Avui anem a practicar ioga ficant la intenció en el chakra del cor. Aquest chakra s'anomena Anahata i anem a utilitzar el mudra. Els dits se connecten, es diu Padma Mudra, que és el del loto, ¿vale? El mudra del loto. Se connecta el ditet xicotet en l'altre ditet xicotet, el dit gros en l'altre dit gros i eixa apertura. I simbolitza eixa connexió amb el que realment som, connectant lo terrenal amb lo diví, i eixe renaixer a través d'haver atravessat el fang, no? Com fa el loto, de nàixer del fang i convertir-se en algo preciós. Nosaltres tenim aquesta capacitat de poder passar per experiències vitals que en certs moments ens han paregut doloroses i que ens han fet créixer i ser qui som avui. Així que, amb aquesta intenció, amb aquest honrar la nostra capacitat de ser bellíssim, simplement de ser, honrar la nostra existència i obrir el nostre cos, sí, també, i el nostre cor a tot el que 2022 té per a nosaltres. En cada mes, com sabeu les persones que veniu a les classes presencials, estem treballant un chakra. I aquest mes, curiosament, és el del cor. Comencem gener treballant Anahata, com vos he comentat fa un moment. Així que que meravella començar l'any obrint el nostre cor a la vida. Així que gràcies per practicar amb mi, per estar ahí i dedicar-te uns minuts, un ratet, a cuidar-te, a estimar-te i a obrir-te a lo desconegut. Anem a començar amb el mantra YAM, Y-A-M. És el mantra d'aquest chakra. ¿Vale? Anem a fer 3 voltes a cantar-ho. Abans de cantar vaig a guiar-te un poquet en una meditació per a que connectes en la teua respiració. ¿Vale? Quan t'avise, cantarem el YAM quan tirem l'aire. Inspire. ¿Vale? I expulse l'aire a través del cantar. Anem allà, pots estar en una postura que estigues còmoda en terra o, si no t'apeteix estar en terra, pots estar sentada perfectament en una caïra i intentar mantindre l'esqueneta recta, coroneta cap al cel, ¿vale? Que no estiga ni la barbeta així ni la barbeta cap al pit, sinó mirant com si mirares a l'horitzó, i des d'ahí connecta els ditets, obri, connecta en ixe loto, tanca els ullets, respira, observa, no controla la respiració, observa en quin punt comences aquest dia i aquest nou any. Pots dibuixar un somriure. I ficar la intenció en el simple fet de passar-te-ho bé. Aquesta intenció de disfrutar, d'obrir-te a l'alegria. I ves observant si l'aire pot arribar a la panxeta a través del naset, a l'inspirar i a l'exhalar. Per equilibrar els nadis, respirem pel nas a l'inspirar i a l'exhalar, a no ser que vos diga el contrari. Baixa els muscles, relaxa'ls en cada exhalació. Permeteix que els muscles es relaxen un poc més.
fort a l'aire a la panxeta, nota com s'unfla, com si fora un globo, i a l'exhalar se buida. Imagina que el sol està acariciant-te. Imagina que eres ixe loto envoltat d'aigua i de més lotos, de més persones que han trobat ixa bellesa, ixa veritat en elles mateixes i brillen independentment de lo bruta que estiga l'aigua. És més, l'aigua els fa i ens fa d'abono. Confia que eixa aigua et sosté i continua connectant en la respiració, en el moment present. Continua ahí. I en la pròxima exhalació anem a començar amb el mantra YAM. Inspire. Inspire i a l'exhalar deixa caure la barbeta cap al pit i comença a fer un cercle en el cabet cap a la dreta, molt lentament. Inspire quan el nasset mira cap al cel. Exhale quan baixa i canvia de direcció quan baixa baix. Inspira esquerra. Exhale, baixe. I des d'ahí desfaix les manetes. Apoye maneta esquerra en terra. Eleve bracet dret per damunt. Allarga, allarga, allarga. I baixe un poquet, ¿vale? Com a la diagonal, no me caic. Allarga, exhale. Inspire, cresc. Exhale, l'altre costadet. Que no s'eleve la cameta. Exhale. Connecte amb l'afirmació. Jo sóc amor. Inspire. Torne al centre. Observe com me trobe després del mantra. Dibuixa un somriure. I me'l dedique a mi mateixa, te'l dediques a tu mateixa. Te recordes que t'estimes, que cada dia ho fas el millor que saps i estàs disposta a evolucionar per estimar-te cada dia més i així poder estimar cap a fora més, d'una manera més pura. Vale, des d'ahí anem a allargar cametes, els dos peuets junts. Si teníem un coixinet el llevem,
a no ser que mos coste molt tindre l'esquena recta, podem ficar-nos com una manteta, algo que mos puja un poquet el culet en el final del cul, ¿vale? Des d'ahí. Inspira, allargue bracet. Exhale, baixe. No m'agafe. Inspire. Exhale, baixe. Inspire. Exhale, baixe. Inspire, puche. Desfaig manetes. Apoye manetes un poquiu darrere del culet. Si portes calcetins i te molesten per apoyar-te en l'estoreta, els lleves. Jo vaig a llevar-me també un poquiu. Ja vaig entrant en calor. Vale, des d'ahí. Apoyem peuets, les plantes dels peuets en terra. I des d'ahí, obric bé el pit. Inspire, eleve pelvis amunt. Exhale, baixe. Important, que els genolls se mantinguen damunt dels turmells i que miren pa cada davant, ¿vale? Que no al pujar-se obriguen on se tanquen. Control. Obri bé els dits dels peuets tot el que pugues i apoya bé els peus i les mans. Obri bé tots els dits de les manetes. Des d'ahí, torna a elevar. Inspire. Obric bé el pit. Puig el pit amunt. Puig amunt la pelvis. Exhale, baixe. Inspire, puche. Exhale, baixe. Inspire, puche. Exhale, baixe. Una més. Inspire, puche. Exhale, baixe. Vale. Des d'ahí, si pots més intens, passes a lo que jo vaig a fer. Si veus que és massa intens per a tu, per les munyiques o pel cos, per lo que siga, continues amb el que acabem de fer, ¿vale? Més intensitat, allargue els peuets cap a davant, anem a allargar les cames i anem a pujar amunt, ¿vale? Una vegada estic dalt, puc ajustar i separar-me un poquiu més, les mans més arrere. Des d'ahí, mantinc, respire. Apoye bé els peus, que no estiga tot el pes en les manetes. Respire. I a l'exhalar, baixe, descanse, apoye cametes, inspira amb un bracet, exhale, baixe, compense. Vale, respira ahí. Diteis dels peuets mirant al cel. I repetim el que vos he dit, més intensitat, el que vaig a fer jo, menys intensitat, repetim el que havíem fet al principi. Manetes, raere, ajuste, des d'ahí, eleve, espente en les plantes dels peus, eleve pelvis amunt, respire. Exhale, descanse i torne cap a davant. Respira i davant. On arribes perfecte, puc estar agarrada de les cames, dels peus. Com vos dic sempre, respecteu el vostre ritme. No busqueu comparar-vos en on arribe jo o on arriba una altra persona que estigui al vostre costat. Cadascú tenim el nostre ritme, el nostre camí, i és important que ho recordem. Jo estic així per a recordar-vos totes les voltes que faig a falta i a mi mateixa a recordar-me-ho també, cada dia. Respira ahí. Vale, ja anem a la última sèrie. Apoye manetes, tornem. Apoye, espente pelvis amunt, barbeta pa cal pit, o puc soltar el cabet pa carraere. Cadascú el que senta. Espente bé peus, pelvis amunt, respire. Jo sóc amor. Somric, és fàcil. Inspire
I a l'exhalar baixa. Molt bé. Des d'ahí junte plantes dels peus i baixa cap a davant a on arribes, perfecte. Vale? Estaria així, en la papallona, baixa cap a davant i torna a repetir el mantra o l'afirmació: jo sóc amor. Atraguem el que som amor. I si connectem amb aquesta freqüència, tot el que és per a nosaltres des d'aquest lloc arriba de manera fàcil, harmoniosa. Respira ahí. Mentre respira ahí vos vaig a contar un poquillo sobre aquest chakra. Aquest chakra se simbolitza en 12 pètals. Val? Cada pètal simbolitza la quantitat de freqüències que pot processar el chakra, ¿vale? I el color és el verd. N'hi ha vegades que també se dibuixa en rosa, ¿vale? Tant el verd com el rosa és el color del chakra Anahata. I el color és, al vibrar, com si diguérem, al manejar-se, fer el cercle, els chakres van en cercle, és el color que genera. A veure si ho he dit bé, que tinc així tot apuntat. Vale. El color ve determinat per la freqüència de gir, per a dir-ho més exacte. És això, depenent de la velocitat o del ritme al que se maneja, té un color o un altre. Vale, més cosetes. El sentit associat a aquest chakra és el tacte. Sí, pot ser per això la nostra connexió amb l'altre ve des del contacte, i aquest chakra, com vos dia, està just en el centre. Estan els 3 chakres primers, el chakra del cor, i els 3 chakres superiors. Estan els 3 chakres més terrenals, que és els que hem vist fins ara. Ja aniré pujant classes dels chakres primers. I teniu el chakra Manipura, que és el d'abans d'este, ja el teniu pujat una de les classes. I després tenim els 3 chakres com més divins, més espirituals, més connectats a el cel, a lo no tangible, val? I aquest chakra connecta tot, aquesta connexió amb lo terrenal i lo diví, amb la terra, el cel, lo més terrenal i lo més no tangible, lo que no se veu amb els ulls, lo que se palpa amb el cor. La glàndula endocrina associada és el timo. Així que ara mateix anem a dir: timo, activa't. És suficient, no hem de fer res més. Seguim respirant ahí, notem com baixint tot el que ja no necessitem. A través de les cames cap a terra, li ho tornem a la terra per a que ella se nodrisga i ho transforme. I en el cos tenim associats el cor, els pulmons, els braços i les mans. I des d'ahí suaument tornem i anem a agafar. Podem agafar, si no ho tens ara, pots parar el vídeo, anar a per això 2 blocs, o també pots gastar llibres grossos, te ho fiques a la mateixa altura i anem a col·locar-los al costat del cos, ¿vale? Baix dels muscles, allarguem cametes, a veure que m'aparte, que perc un casco i no me sentiu igual. Un momentet. A veure que m'enganxe bé. Vale, espera que me sentiu bé. Fet la prova de provando abans de gravar-la. Vale, i col·loque ahí baix els blocs, apoye bé la maneta ben oberta. Si necessiteu calfar un poquillo més les monyiques perquè se vos carreguen més o per lo que siga, podeu com fer cercles, per exemple parar el vídeo un poquet, fer cercles, val? Pujaré com un vídeo tot per a calfar monyiques, més avant el tindreu. Des d'ahí, anem a ello, anem a baixar, fixeu-se que no vull que això, sinó vull baixar el culet
i baixen. I al baixar tampoc pugen, sinó se mantenen ahí. Si me fa falta flexione un poquet els colzes. Torne, inspire, eleve. Exhale, baixe. Anem ara a elevar, cameta dreta també quan puge. Inspire, exhale. Inspire, exhale. Vaig a ficar-me de costadet. Que ho veig també així. Anem allà. Flexione un poquet els colzes. Inspire, exhale. Inspire, exhale. Última. Inspire, exhale. Descanse un moment. Allargue l'esqueneta, muscles cap arrere i cap avall. I anem en l'altre costadet. Inspire, exhale. Inspire, exhale. Inspire, exhale. Pots fer-ho també sense pujar la cama. Inspire, exhale. Última. Inspire, exhale. Vale, molt bé. Des d'ahí allargue els dites dels peuets per acabant, per carrere. Me deixes blocs als costaets. I giro els peuets cap arrere per apoyar-me en genollets i pujar, vale, a fer el camell. Els peuets, col·loque ditets, apoye bé. Des d'ahí vaig a col·locar-me blocs. Si vull menys intensitat, vale, vaig a fer-vos les tres variants que anem a treballar. Menys intensitat seria manetes en lumbars, així, i des d'ahí tire per carrere i la pelvis per acabant. Ara t'ho mostro d'una altra forma. Vale, estic així, pelvis per acabant, com si espentares una paret, i muscles arrere. Respira ahí. Barbeta per al pit si vols protegir-lo cervicals. Si vols obrir, obris. Jo no tiro per carrere, que si no perc els cascos. Vale, i des d'ahí. Eixa és la primera versió. Un poquiu més d'intensitat seria col·locar manetes, col·locar-ho bé al costat del turmell, damunt dels blocs, obri ahí i respire. Vale, obri bé el pit, muscles per carrere. I l'altra versió, que seria la més intensa, seria tocar els peuets en els turmells, agafar-me'ls i obrir ahí. Vaig a provar a obrir. No, que se me cau. Vale, respira i pots deixar caure el cabell per carrere. Jo vaig a mantindre-lo en la barbeta per al pit. Respira i nota aquesta apertura de pit. Note aquesta pelvis per cada davant. Respire. Si necessites tornar, tornes. Si no, aguantem 2 respiracions més. I torne per a tornar a apoyar manetes en lumbar. I torne l'últim el cabell, si el tenia per carrere. Apoye en peines. Baixe al bebè. Apoye front, braçets al costat del cos. Respira un poquillo ahí. Yo no sé tú, pero yo vaig entrant en calor. Així que vaig a llevar-me roba. Continua ahí en el bebè, respira, nota la respiració en la teua panxeta. Nota com en cada exhalació baixa el teu culet més pròxim als peus. A notar la planta dels peus, respira ahí. Relaxa muscles, deixa que baixen un poquiu més. Imagina que n'hi ha 2 manetes que pressionen en la teua esqueneta i te van baixant cap a terra.
Respira profundament, allarga la respiració tot el que pugues i disfruta d'estar en tu. Disfruta de cada sensació. I suaument tornem, anem a repetir, anem a elevar, ens quedem apoyadets en les dites dels peuets, elegim la versió que ens hagi anat bé o que vulguem, pot ser abans hem fet la menys intensa i ara volem provar un peliu més, és up to you, me guix en anglès, tu tries, ¿vale? Depenent de com te sengues. Des d'ahí puc començar a baixar, les deixo lloc, ja m'agafe i obri, respira ahí. Somric. Quan somric fent una postura que pot ser me resulta més fàcil o més difícil, li estic dient al cos que és fàcil, que estic disfrutant, que sé que és beneficiós per a mi. I repetís l'afirmació, jo sóc amor. Espenta bé pelvis pa cada davant, obri bé pit. Allarga respiració. Inspira. I a l'exhalar m'ajuden les manetes per tornar. Des d'ahí vaig a obrir cameta dreta al costadet. Bueno, vaig a fer-vos, feu l'esquerra, ¿vale? Per estar en espill en mi. Cameta esquerra per al costadet, apoye maneta esquerra cap ahí i obri el bracet per damunt del cos. Inspira i si te molesta el genoll, el que pots fer és ficar-te una manteta i en la zona on apoyes fer-te un més mollet. Respira ahí. També si tens molt mal els genolls, pots estar de peu i obrir ahí també, ¿vale? Sempre el yoga s'adapta a tu i a la teva condició física i al que necessites cada dia. Els que esteu en terra, intenteu que el genoll i la planta del peu, el taló, estiguen alineats, n'hi hagi una línia ahí. Seguisca ahí, en eixa apertura. I qui vulgui obrir un poquet més la zona del pit, la mà dreta la passe per darrere del cos i busca la cadera esquerra. I mire per amunt. ¿Vale? Estaria així. Continueu ahí, ¿vale? Jo vaig a girar-me perquè me vegeu bé. Seria esta mà, busca la cadera esquerra i continua obert i el cabet mira cap al cel. Nota l'apertura en la zona del muscle i en el coret. Inspira, torna al centre, canviem de costadet, esta volta allarguem cameta dreta, alinea bé, taló en genoll i des d'ahí obrim bracet esquerre per damunt, bracet dret, maneta dreta, s'apoya en cameta dreta. Respira ahí. Si és massa intens, puc pujar amunt sempre. Torna a repetir-te, a recordar-te des de l'amor que respetes el teu ritme, que no tingues pressa en arribar, que l'únic lloc on has d'arribar és a tu mateixa. Respira profundament, sent aquesta expansió del teu cos, aquesta extensió, aquest espai per a que entre l'aire dins de tu, i l'aire implica vida, energia, plenitud. Somriu. I des d'ahí, qui vulgui obrir més, maneta esquerra, busca ara cadera dreta i mira cap al cel.
respiració tot el que pugues. I inspire, torne i anem a alçar-nos. Des d'ahí, a veure com fique, per a que me vegeu. Anem a fer un poc de salutació al sol. Anem a elevar un poquiu, perquè vegeu l'estoreta molt bé. Des d'ahí, anem al principi de l'estoreta, no me vegeu el cap, però vegeu tot el que vaig a fer, vale? Des d'ahí, anem a elevar bracets cap amunt, inspire, i a l'exhalar, baixa, busque, mire genolls. Inspira, allarga esqueneta, mira al davant. Exhala, apoya, manetes, flexione, genolls i vaig a taula. Busque bé estar connectada. Vale, des d'ahí. Active bé, me li quepa a dins. Active bé els omòplats, el sòbric. Aguante ahí. I des d'ahí puc apoyar genolls i baixar en chaturanga en els colzes propet. O, si vull més intensitat, baixa en les cametes com si fos un bloc tot el cos. Baixa ahí, aguante. I baixa. Des d'ahí, mon anem a cobra, muscles ben pa baix del cos, respire, puc separar un poquet els peuets i activar bé glúteos per a protegir lumbar. Baixa muscles ben o lluny d'orelles. Exhale. Aspente, gos que mira pa cavall, culeta al cel, pit busca genolls. Si no toques talons i està molt de pes davant, recorda flexionar i buscar igualment el pit pa als genolls. Si no toques talons, volia dir. Vale, respira ahí. Les manetes, els ditets ben oberts, com us dic sempre, com si foren mans de granota, apoyant tots els ditets i notant com ixa ventosa en el centre de la mà. Des d'ahí, eleve cameta, dreta amunt. Ai, que tiri la jaqueta. I obri, puche, i la vaig a col·locar entremig de la cama esquerra i del braç esquerre. Aguanta ahí. Respire. No estic apoyada. I ara sí, apoye, gire un poquet el peuet esquerre i obric. Inspire i a l'exhalar torne, eleve cameta i peuet dret entre les mans. Des d'ahí, puig amunt, obric braços, obric el pit, m'obric a la vida, el 2022. O si estàs veient este vídeo en el futur i estàs en 2023-2024, pues t'obris així any. Inspire, a l'exhalar, baixa, apoya manetes, torne a taula. Active bé omòplat, separe, active bé abdomen. Perc, un casco. Aguante ahí. Vale, des d'ahí, baixa, chaturanga, control, aguante propet i salte. Cobra o gos que mira pa cada dalt. Tries tu. Baixa muscles. I puja el gos que mira pa cavall. Te mantens ahí. Un momentet, he tornat a perdre. Vale, respira ahí, gos que mira pa cavall. Des d'ahí, eleve cameta esquerra, amunt, amunt, amunt. Amunt. Passe per enmig de bracet i cameta dreta, no apoye. Eleve culet lo que puga, aguante ahí. I apoye. Apoye peuet dret també i obric. Puja cadera amunt. Inspire. Exhale, torne. Eleve cameta. Apoye el peuet esquerre entre les mans. I puja genollet esquerre flexionat. Obric ahí.
Baixa muscles, ben lluny d'orelles. Somric. Epa. Inspire. I a l'exhalar apoye manetes. Tire peuet arrere, tabla. Apoye genolls. I passa el bebè, vinga, que ja ho tenim. Apoye front. Descansa ahí i comences a felicitar-te pel treball que has fet, que estàs fent. A veure que torna a baixar, que ja mos quedem ben terra. Vale. Mos quedem en el bebè, respira. Observa com se sent el teu coret, com se sent tot el teu cos després d'aquesta pràctica del moviment, de la respiració, d'haver elegit cuidar-te a través del yoga, d'estar present en tu, d'escoltar-te. Vale, des d'ahí eleva el culet amunt i allargue bracets cap a davant i apoye, si puc, el pit en terra. Si no puc apoyar antebraços i baixar el pit. Vale? Si no, allarga del tot, apoya barbeta i mira el davant. Dos respiracions més. M'ajudo de les manetes per tornar. I des d'ahí vaig a col·locar-me cara cap amunt. Anem a fer per a acabar el pont, però en diferents versions, ¿vale? Menys intensitat, comencem sempre per menys intensitat i si tu veus que vols més, vas a ello. Menys intensitat seria planta dels peus proper del culet, apoye els genolls que estiguen oberts a amplària de cadera, espera que m'enganxe bé els pitorrillos estos, apoye manetes bé al costat del cos, palmes de les mans pa a terra, i des d'ahí xunte omoplats tot el que puc i eleve pelvis amunt. Comprova que no s'obriguen els genolls una vegada estàs dalt i te quedes ahí respirant. Primera versió, ¿vale? Menys intensa. Que vols un poquillo més així. Entrellaces i diteis de les mans, juntes més omoplats i puges més la pelvis. Te quedes ahí. Vale, que algú vol un poquet més? Pues anem a apoyar els ditets de les manetes al costat de les orelles, ¿vale? A veure que m'aparte el moño. Els ditets miren cap als peus, però estan girats. Les muñeques estan en direcció cap a on mira el cap, ¿vale? Des d'ahí, apoye bé els peus, tot el que puga els aproxime al culet, colzes flexionats, i des d'ahí primer eleve pelvis, espente manetes i eleve el cap. Me quedé ahí. Pots, si vols més intensitat, pots allargar cames. Jo així tinc suficient. Respira ahí. Espenta ben mans, espenta ben peus, ben repartit el pes. Si necessites tornar, tornes. Si no aguantes un poquillo més, allarga respiració tot el que pugues. I en la pròxima exhalació anirem baixant. Flexione poquet a poquet, colzes, apoye cabet, baixe cadera, i des d'ahí, molt bé, campeones i campeons, genollets, faca al pit, i
me puc balancejar, m'abrace. Estigueres en la versió que estigueres. Enhorabona. És perfecte, és lo òptim per a tu avui. I des d'ahir me quedo un moment quieteta, deixo de balancejar-me, relaxe muscles. Observe com me sent mentalment i físicament. I me dono les gràcies per cuidar-me, per estar així amb mi. Observa com se sent el teu cor, si està més obert que al principi de la classe. Respira profundament, obri els bracets en forma de creu, deixa caure les cametes flexionadetes al costat dret. Si tens blocs o alguna cosa, te ho lleves. Si necessites ja anar tapant, te pots tapar. Jo estic més així al solet. Deixa caure el cabell cap al costat contrari de les cametes. Relaxa cames, relaxa braços, deixa que la mare terra te sostinga. Gràcies per estar així amb mi, d'alguna manera. Per acompanyar-me en la meva pràctica, sabent que estic parlant amb tu, que en algun moment estaràs a l'altre costat de la pantalla. Connectar-te amb una reflexió que a mi m'ajuda molt quan me quede bloquejada per a fer alguna cosa o donar passos. És si l'objectiu final fora passar-me-ho bé, ho faria ara ja? La resposta és sí. Si l'objectiu final no és aconseguir algo concret, un resultat molt específic, pots tindre aquest objectiu, com hem vist en Manipura. En el chakra Manipura hem mirat cap a un objectiu i hem dirigit la nostra energia a aquest objectiu. I és segur que vas aconseguir i anem a aconseguir aquest objectiu. Que passa que hi ha un moment en el camí que potser estàs tan obsessionat amb l'objectiu que te'n vas del present. Per tant, és eixa direcció, eixa vista a l'objectiu, a la intenció, i al mateix temps eixa soltar, eixa confiar des del cor, eixa permetre't disfrutar, passar-te-ho pipa, perquè si estàs passant-te-ho pipa, l'objectiu vindrà a tu. Si estàs vibrant en alegria, en plenitud, l'objectiu serà qui vulgui estar en tu. I cada pas serà ple, harmoniós, fàcil. Així que pregunta't, quan sengues que vas a procrastinar alguna cosa o que estàs deixant passar temps per a fer una cosa concreta, pregunta't si l'objectiu només fora passar-me-ho bé, ho faria ara? I ahí desapareixen les exigències de que tinga que ser d'una determinada forma, d'eixa paràlisis per anàlisis. Tenint en compte aquesta pregunta per a tot el teu any i somriu, cada volta somriu. I recorda-li a les teves neurones, a les connexions neuronals, que estàs feliç i tot el que vibra amb la teva felicitat acudirà a tu. Inspira, genollets al centre, canvia de costat, cametes a l'esquerra, cabet a la dreta. Relaxa cames, relaxa muscles. Respira profundament. Pregunta-li al teu coret, de vez en quan, què necessites, coret? Que
te puc oferir per a que brilles, per a que t'expandisques, per a que dibuixes un somriure. Relaxa el cabet, disfruta d'estar en tu. I anem a passar a Savasana, la postura de relaxació final. Allargue cametes, si te fa falta manteta, te la prepares, calcetins, manetes al costat del cos, palmes, mirant cap amunt. Apoye bé cabet. Si notes que se fa molt d'arc en la lumbar, pots col·locar-te un coixinet en els genollets. Deixa caure els dites dels peus cap al costadet. Abandona totalment qualsevol resistència al control. Deixa't fundir en la terra. Sent que la mare terra te cuida, te sosté, t'alimenta, te nodreix. Solta el control de la respiració i sent el pes del teu cabet apoyat en terra. Sent com es relaxa. Sent com es relaxa cada múscul de la teua cara. Pots entreobrir un poquet la boqueta per a relaxar mandíbula. Solta la tensió d'entremig de les celles. Sent com te pesen els muscles. I sent com si algú t'allargara els braços cap a baix, com si encara t'apoyares més en terra. Sent com descansen els teus pulmons i el teu cor. Sent com descansa tota la teua columna vertebral. Sent com descansa cada òrgan del teu cos. Sent el pes dels teus glúteos apoyats en terra i sent com es relaxen. Tu eres amor, jo sóc amor, tots som amor. Deixa que l'amor siga la teua bandera. Deixa que siga el teu abric, la teua jaqueta de cada dia, el teu abraç cap a tu mateixa, cap a tot aquell que se creua en el teu camí. Sent el pes de les cametes apoyades en terra. Sent com van relaxant-se, com es relaxen els teus genolls. Sent el pes dels peuets en terra. Sent com es relaxen els teus dits dels peuets. Sent el pes del teu cos en terra. I disfruta d'eixa sensació. Sent la presència del teu cos, ací i ara.
Visualitza que una llum, una flor verda en el centre del teu pit comença a fer-se gran, a expandir-se, a créixer, expandint-se fora del teu cos, i com si soltara ones, comença a veure aquestes ones eixir de la flor i expandir-se cap a fora, com si la flor estiguera cantant, i enviarà cercles, energia, amor, primer a l'espai on et trobes, i va expandint-se per la teua ciutat o el teu poble, i va expandint-se per tot el món, per tot el planeta, i sents que el mateix que dones et torna multiplicat, i aquestes ones tornen i van, i et sents completa, complet. I des d'aquesta vibració comença a sentir els dits dels peuets, els dits de les manetes. Si vols quedar-te un poquet més ahí, queda't el temps que vulguis. I te dones un superabraç, te recordes que t'estimes, que t'acceptes tal com eres, que eres una flor meravellosa, preciosa. I te fiques de costaet, te quedes ahí un poquet de costaet, en les cametes flexionaetes. Suaument obres els ulls, observes si ha canviat alguna cosa en la teva percepció dels colors que t'envolten. Si ha canviat alguna cosa en la teva manera de respirar. Si el teu cos ha canviat, està d'una altra forma i t'ajudes de les manetes per a sentar-te. I per a tancar la pràctica d'avui, portes les manetes al cor, tanques els ullets i te dones un supergràcies per el teu compromís a cuidar-te, a estar avui així, per regalar-te este moment. Gràcies a les tecnologies per ajudar-nos a connectar i a facilitar que en qualsevol moment pugues fer aquesta classe. I gràcies a l'espai que m'envolta per ajudar-me a connectar en aquesta classe i poder oferir-te-la a tu. Gràcies, gràcies, gràcies. La llum que habita en mi honra la llum que habita en tu. Namaste. Que tingues un meravellós dia, que tingues un meravellós any i que tingues una meravellosa vida. Un abraç enorme de mi pa tu. Ens estime. Cuida't. Si t'agrada la classe, saps que pots vindre a les classes presencials en Guadassuar o pots demanar una cita a través de la meva pàgina web Caterina T'Estime, sessions individuals de sessions T'Estime en les que mescle yoga, art, constel·lacions familiars, tot allò que sent que te pot servir. Després també tens sessions de barres d'Access Consciousness, pots pegar-li una miradeta, i també tens sessions de Reiki i sessions d'autodescobriment en les que te regales un matí una vesprada amb tu, en la natura, caminant, en silenci, compartint, i t'acompanya des d'aquest lloc d'iguals, de que te faig d'espill per a ficar llum en allò que necessites dins de tu per a créixer, evolucionar i sanar i connectar amb el diamant preciós que ja eres i aquest ser meravellós que ja eres. T'espere en algun dels meus servicis per a créixer juntes, per a créixer junts.